Algú va dir que els somnis existien per a ser satisfets. Jo no sé si per mi anar a Alaska és un somni o més aviat una obsessió, però el que sé si és que, finalment, ha esdevingut un repte. I aquí em teniu, gaudint d'aquests amplis espais naturals envoltat d'un paisatge típicament d'Alaska que em convida a la calma. Però què va ser allò que em va captivar d'aquest lloc tan poc conegut del planeta? Sempre he sentit passió pels llocs polars, però va ser un documental de televisió el que em va obrir la finestra d'Alaska i vaig descobrir amb passió una terra d'aventura, amb muntanyes, boscos, llacs, rius i geleres, un lloc on els animals feien front a condicions extremes de vida i on la natura formava part obligada de l'entorn. Durant més de 10 anys vaig estudiar el territori amb el ferm pensament de que un dia aniria a Alaska. Les circumstàncies, però, van determinar que hagués de fer aquesta aventura en solitari. Ara és el moment, doncs, de que compartiu amb mi, si ho voleu, aquest recorregut i descobriu, de la meva mà, un lloc absolutament fascinant. Alaska, pels europeus, és un lloc molt llunyà. En un vol d'aproximació de gairebé 10 hores, l'avió segueix el perfil esfèric del planeta pujant cap a les terres àrtiques. Sobrevolar Groenlàndia és la primera sorpresa del viatge amb aquesta visió espectacular des de 10.000 metres d'altura. Unes hores més tard, puc veure les muntanyes rocoses a l'oest del Canadà poc abans d'arribar a Seattle. Sobre el mapa plantejo el recorregut que durant la seva primera part faré per la zona costanera del sud-est d'Alaska. La regió canadenca del Yukon em farà de pont per arribar a la zona sud-central per on viatjaré durant la segona part. El meu primer destí, doncs, és la ciutat de Ketchikan, on comença la secció d'Alaska de l'anomenat Passatge Interior, una mena d'autopista marina per on els vaixells circulen entre illes, evitant el mar obert. Arribo aquí en vol regular des de Seattle, fent per aire la part canadenca d'aquest passatge. Quina ciutat més curiosa, Ketchikan, primera ciutat d'Alaska venint del sud i autoproclamada capital mundial del salmó. Amb 8.000 habitants i pluja diària, la seva història comença a finals del segle XIX, quan es van començar a instal·lar les primeres indústries conserveres que van portar a la ciutat a milers de treballadors. I aquí és quan entra en escena l'anomenat Creek Street, que podríem traduir com el carrer del torrent, el lloc més turístic de Ketchikan. És fàcil d'imaginar que, amb tants homes amb diners a la butxaca, s'instal·lessin a la ciutat nombrosos bordells, la majoria concentrats aquí, en el Creek Street, que es va convertir en una mena de districte vermell. Diuen que als voltants de l'any 1920 hi van arribar a haver més de 30. En record aquest passat es troba a l'entrada del carrer la Dolly's House, una mena de casa-museu que porta el nom d'una de les més famoses madames de l'època. A la seva porta hi ha dues senyores que intenten, de forma poc convincent, temptar els turistes perquè entrin a visitar el museu, que ofereix un tour explicatiu de la vida dels millors anys del Creek Street amb fotografies i objectes originals dels bordells. Però, finalment, tot va acabar aquí quan, a l'any 1954, la prostitució va ser prohibida als Estats Units, país al qual pertany Alaska. Fujo com puc d'aquest parell de madams i entro al carrer, que des de fa anys ja ha estat reconvertit i ara és ocupat per nombroses botigues pels turistes, això sí, mantenint l'aspecte rústic dels seus inicis. El lloc m'agrada, em resulta interessant, potser pensant més en el seu passat, però també perquè les seves cases estan construïdes sobre un entramat de fustes en un tram d'uns 200 metres sobre el torrent. Un torrent, però, que quan puja la marea s'omple d'aigua del mar fins força a prop del nivell de les cases. Ara sóc al moll de Ketchikan, on es troben diverses companyies aèries que realitzen vols panoràmics amb l'intenció de sobrevolar la zona coneguda com a Misty Fjords, una veritable joia amagada de la natura. Una avioneta em portarà a 35 km a l'est de Ketchikan. Puntualment, a l'hora convinguda, ens alegrem davant els molls de la ciutat. És la primera vegada que volo una avioneta i he de reconèixer una certa preocupació. De seguida, la parella agafa altura i s'estabilitza mentre gira cap a l'est. El panorama que observo em fa oblidar ràpidament els meus recels i gaudeixo del vol. De fet, volar a baixa altura no té res a veure amb fer-ho en avió.
El paisatge el tens tan a prop que gairebé pots sentir el seu relleu. Misty Fjords és un espai natural protegit situat a l'est de Ketchikan, format per una àrea mixta entre muntanyes, llacs i fiords. Les zones boscoses són molt abundants, donada la gran quantitat de pluja que rep aquesta zona. El paisatge, sovint cobert per la boira, és sempre dramàtic i misteriós. Els fiords són estrets i profuns i els llacs són també molt abundants, encaixats entre les muntanyes. Tot plegat és el fruit de l'acció de les geleres que en el seu moment cobrien la zona. Enmig de les muntanyes, el pilot ha fet baixar l'aparell en direcció a les tranquil·les aigües d'un dels nombrosos llacs de Misty Fjords, per sobre de les quals, elegantment, llisquem fins a aturar-nos. Un cop aturats, sortim a l'exterior i caminem sobre els patins. Per un cantó ho fan el pilot i un grup de tres persones, i per l'altre comparteixo el patí amb la Curry, una jove de Colorado, amb la qual contemplo aquest entorn privilegiat. Reprenem el vol lliscant novament per les tranquil·les aigües del llac per iniciar el retorn a Ketchikan. Misty Fjords em recorda molt el paisatge de Noruega on, com aquí, les geleres han desaparegut i el seu lloc ha estat ocupat per l'aigua del mar. Les grans masses de gel del litoral d'Alaska encara es troben lluny d'aquí. Just al travessar les muntanyes que envolten Ketchikan, iniciem el descens per aterrar sobre les aigües del canal. Durant l'aterratge, puc veure tota la façana litoral del centre de la ciutat i en primer pla el llarg moll on amarren els grans creuers que habitualment hi arriben. Després del vol, tinc la intenció de visitar un lloc on hi ha una gran quantitat de tòtems. Gràcies a la Curry, que m'acompanya amb el seu cotxe, puc arribar a les afores de Ketchikan, on es troba el Saxman Totem Park. Ella és a Alaska treballant i just abans d'anar a la feina, em fa de guia i m'explica que aquí no estan els tòtems més impressionants, però sí és el lloc on hi ha més, uns 24, recollits de diferents llocs del sud-est d'Alaska i posteriorment restaurats. Diu que la tradició de plantar tòtems durant les cerimònies tribals és encara present entre la població nativa d'Alaska. Després de l'11 de setembre del 2001, els grans creuers van començar a arribar massivament a Alaska, considerat un lloc segur pels americans. Cada estiu, Ketchikan rep la visita d'un milió de turistes, tot i que en alguns dies, com avui, excepcionalment, no hi arriba cap vaixell. Durant la nit viatjaré en ferri en direcció a Petersburg, a uns 160 km al nord de Ketchikan. Per arribar-hi, el ferri passarà per un estret canal entre illes. Sobre les 5 de la matinada pujo a coberta per contemplar un dels llocs més espectaculars del passatge interior, anomenat Wrangell Narrows, un canal de 35 km de llargada que separa dues illes. L'amplada mitjana d'aquest canal és de 90 metres i en alguns llocs la fondària és de tan sols 6, el que fa impossible que els grans creuers passin per aquí. A mida que ens acostem a Petersburg, el canal es fa més ample i el paisatge es va transformant amb la sortida del sol. L'entorn és espectacular, amb boscos d'avets a cantó i cantó del canal.
Amb l'equipatge preparat per desembarcar, contemplo les maniobres d'acostament. La tripulació comença les tasques per preparar l'arribada a la terminal de ferris a mig d'un entorn grandiós on les boires s'arrosseguen per les muntanyes després del pas d'un front durant la nit. Encara no són les 7 del matí i ja he desembarcat a la terminal de Petersburg, on he estat l'únic passatger en fer-ho. De fet, aquí la gent viu d'esquena al turisme. Ells no han volgut entrar en aquest negoci i cap gran creuer hi arriba. Els seus pocs més de 3.000 habitants viuen de la pesca i de la indústria conservera i, per tant, no pateixen mai l'estrès que provoca el turisme de masses. El seu origen noruec marca un tarannà tranquil en un entorn molt similar al de país europeu, amb una costa plena de muntanyes i fiords. La serralada costanera d'Alaska serveix de taló de fons d'aquesta petita població on destaca la silueta d'una muntanya anomenada Devil's Thumb, el dit gros del diable. Des de Petersburg, continuo pujant al nord pel passatge interior, ara en direcció a Sitka, la primera ciutat que va ser capital d'Alaska. 24 hores després de la meva arribada, deixo la població a bord d'un ferri per continuar el viatge cap al nord. Contemplant aquesta població, me n'adono que acabo de visitar una veritable joia amagada d'Alaska, un lloc tranquil enmig d'un entorn espectacular on no em faria res passar una temporada. Força a prop de Petersburg i a l'altre cantó de l'amplíssim canal anomenat Frederick Sound, es troben les primeres grans geleres del litoral d'Alaska. Algunes arriben al mar, com la gelera de LeConte, d'on les indústries conserveres de la població agafen el gel que necessiten. El Frederick Sound és un canal tan immens que tinc la sensació de que passen les hores i sempre som allà mateix. Certament el ferri viatja a escassa velocitat, però a mica en mica m'acostumo a la lentitud i aprenc la veritable dimensió de l'espai per on viatjo. Alaska s'ha de conèixer així, a poc, sense presses. Es tracta de deixar que passi el temps sense cap preocupació i senzillament gaudir de l'entorn. La tranquil·litat és tan gran a bord que sembla que el temps s'hagi aturat i això em fa sentir relaxat, em dóna benestar i també sensació de felicitat. Ja fa estona que el ferri ha deixat el passatge interior per anar en direcció a la costa on es troba la ciutat de Sitka. Per arribar-hi, passem per uns estrets canals entre illes. Finalment diviso la terminal del ferri, on lentament ens acostem enmig de les darreres llums del dia i gaudint d'un entorn on destaca el volcà Mount Edgecumbe, conegut com el Fujiyama de Sitka. Durant 3 hores, el ferri quedarà estacionat aquí, temps que aprofito per anar a fer un breu tomb per Sitka, que es troba a uns 12 quilòmetres de la terminal. Camino una estona pels carrers solitaris d'aquesta ciutat, fundada pels russos i que va ser la primera capital d'Alaska quan els americans van comprar el territori a l'any 1867. Aquest passat rus es troba molt present com a perfecte reclam turístic. No hi ha temps per més i, per tant, torno al ferri per continuar el viatge. De Sitka aniré cap a Juneau, on arribaré després de 25 hores de navegació des de Petersburg. De bon matí ja puc veure la gelera de Mendenhall, el que vol dir que finalment sóc a prop de Juneau. Sense ser cap meravella, aquesta és una bonica ciutat. El seu centre està format per carrers plens de botigues i de bars que li donen un ambient de ciutat important. De fet, ho és, perquè actualment és la capital d'Alaska i ho és des de l'any 1906, quan li va prendre el lloc a Sitka. La ciutat, però, va ser fundada el 1880 quan es va trobar or en aquesta zona
i porta el nom d'un dels seus fundadors, el prospector Joe Junow. No massa lluny de la ciutat es troba l'espectacular fiord anomenat Tracy Arm, que penetra terra endins fins als gels de la serralada litoral d'Alaska. Em trobo ara en un dels molls de Juneau, a bord d'una petita embarcació, junt amb tan sols 5 o 6 passatgers més, amb la intenció d'explorar aquest estret fiord i, sobretot, els gels que llencen al mar les seves dues geleres. Puntualment a les 8 del matí deixem enrere l'impressionant entorn de Juneau en direcció al fiord de Tracy Arm, situat a 80 km al sud de la ciutat. L'embarcació navega a una bona velocitat per les tranquil·les aigües de l'Stevens Passage. Aquest és un immens canal de 10 km d'amplada per on entren i surten tots els vaixells que van a Juneau. En aquestes dimensions, l'entorn és infinit. Just abans d'entrar a Tracy Arm, el capità disminueix la velocitat per contemplar diversos blocs de gel que suren sobre les tranquil·les aigües, en un dels quals veiem una àliga descansant. El capità ens diu que estem de sort, doncs aquestes tonalitats tan blaves que agafa el gel només es poden veure quan els núvols amaguen la llum del sol. Després de 2 hores de navegació, hem arribat finalment a Tracy Arm i només entrar ja veig que l'entorn respon a les expectatives. Naveguem per un típic fiord encaixat entre les muntanyes, amb parets laterals molt verticals d'on pengen nombroses cascades i torrents que es precipiten amb força sobre les aigües del fiord. El capità ens acosta a un torrent que cau de molt amunt per tal de que sentim el seu violent impacte que fa moure la nau. Seguim navegant a gran velocitat, entrant cada cop més endins a la recerca de les geleres. En aquests moments no puc evitar de sentir una especial emoció quan els trossos de gel comencen a ser més abundants. Davant l'augment del gel, el capità disminueix la velocitat i ara el vaixell navega prudentment, evitant els blocs més grans. En un dels cantons ja veig la primera gelera de les dues que llencen el seu gel al fiord. Nosaltres, però, continuem endavant amb la intenció de seguir explorant fins on el gel ens deixi. Cada cop ens trobem més envoltats pel gel i avancem amb més dificultats. Certament la situació m'impressiona i em fa sentir allò que cercava, senzillament viure un moment mai viscut abans. Però alhora també em sento intranquil, tinc dubtes, no sé si el gel ens deixarà arribar fins al final. Enmig d'un entorn silenciós, navegam entre els gels molt lentament i a batzegades. Fins i tot, en alguns moments, la nau va apartant blocs de gel per seguir endavant. Afortunadament, la massa de gel no és compacta i permet que anem avançant. Segons ens ha dit el capità, aquesta és la primera exploració amb passatgers que fa després de l'hivern. Justament ahir va venir a comprovar la ruta. Potser per això seguim endavant sense masses problemes, fins a arribar a un punt on la navegació pot ser més fluida. Després d'una hora de navegar entre blocs de gel, el nostre petit vaixell es situa enfront de la gelera
enmig d'un entorn sorprenent. He vist i explorat diverses geleres en els Alps, però sempre havia somiat en poder contemplar de prop una gelera que arribés fins al mar. En aquests moments em considero afortunat de poder gaudir d'aquest espectacle impressionant que la natura m'ofereix. Sense massa temps per seguir somiant, enfilem el camí de tornada, ara explorant l'altra riba del fiord. Els núvols del matí escampen, deixant una tarda solejada que em permet de contemplar l'entorn de forma diferent. Ara em sento relaxat i contemplo amb calma el paisatge de Tracy Arm mentre anem sortint del fiord. Segurament a Alaska hi ha llocs més grans i amb més geleres, però aquí he pogut gaudir d'un paisatge impressionant en un entorn absolutament solitari, i això, sens dubte, és un valor afegit. Però encara queda temps per alguna sorpresa més. Un os fuig amunt davant la nostra presència. La tranquil·la tornada a Juno, amb les llums de la tarda, esdevé l'últim regal que la natura avui m'ofereix. És potser per això que deixo que l'aire fred d'Alaska m'ompli els pulmons, mentre naveguem a gran velocitat. Aquest és el grandiós entorn de Juno, on destaca el Mont Roberts a la dreta de la ciutat i altres muntanyes, darrere de les quals es troba l'immens camp de gel conegut com a Juno Icefield, d'on surten diverses geleres cap al mar. Molt a prop del centre es troba l'estació del telefèric que puja pels empinats pendents boscosos en direcció al Mont Roberts. Des de dalt podré observar millor tot l'entorn. Mentre pugem, ja puc veure el centre de la ciutat i també els molls on arriben diàriament, durant l'estiu, nombrosos grans creuers. La ciutat s'estén també per la muntanyosa illa de Douglas, situada a l'altra riba del canal de Gastineau. Aquest canal és el camí d'entrada al port de la ciutat. Des de l'estació superior del telefèric gaudeixo d'un espectacular panorama. Però el meu temps a la capital s'acaba. Abans de seguir el meu camí cap al nord, em trasllado a les afores de la ciutat per contemplar la gelera de Mendenhall, la més gran de totes les que surten del camp de gel de Juno i que té el seu final molt a prop de zones habitades. Per la seva fàcil accessibilitat, aquesta espectacular gelera és una de les més visitades d'Alaska. De Juno a Skagway faré el darrer tram del passatge interior, navegant amb les darreres llums del dia. A coberta s'hi està bé, el temps continua fantàstic i, a més, ara el sol de la tarda redecora el paisatge. El ferri s'allunya de Juno navegant per un ampli braç de mar que ens portarà fins a Skagway, punt final d'aquesta mena d'autopista marina coneguda com a passatge interior. Quan arribi, hauré completat tot el tram d'Alaska d'aquesta important via de comunicació. Finalment, el sol s'amaga darrere les muntanyes en aquesta lenta i inacabable posta de sol. Des del meu seient, contemplo com el color vermellós del cel va donant lentament pas a la foscor. A les 4 de la matinada, ja de dia, camino per Skagway, posant punt i final a una nova etapa del viatge. Skagway em sembla un poble divertit. És com trobar-se en el Far West, tot llarg i estret, amb un carrer principal que concentra tota l'activitat. És el Broadway Street, on es troba el popular Red Onion Salon. Aquí es balla can-can cada dia pels milers de turistes que arriben en els grans creuers. Alguns dies hi poden haver 8.000 turistes corrent per aquí, però avui estic de sort i el poble es troba relativament tranquil. Aquesta és l'estació de Skagway, on comença la línia del ferrocarril del White Pass en Yukon Road, molt utilitzada pels turistes, però també per la gent que vol viatjar cap al nord del Canadà.
Situada a la Ruta de l'Or a finals del segle XIX, actualment el turisme és la principal font econòmica de Skagway. Podríem dir que s'ha passat de la febre de l'or a la febre del turisme, i ara se'n fa difícil imaginar, veient aquest carrer, el seu passat de ciutat sense llei, i on van arribar a viure, a començaments del segle XX, unes 20.000 persones. A l'aeroport de Skagway es troba estacionada aquesta petita avioneta que ens espera per anar a explorar l'espectacular Parc Nacional de Glacier Bay, situat no massa lluny d'aquí. En un vol d'uns 90 minuts, sobrevolarem els punts més significatius d'aquesta zona del sud-est d'Alaska. Al cap de poca estona de sortir de Skagway, ja volem per entremig de grans muntanyes. Malauradament, el dia s'ha posat gris i el cel ens anuncia un imminent canvi de temps. Les condicions no són les millors per contemplar aquest espectacular entorn, però, malgrat tot, em sento impressionat pel que estic veient. Voltada de muntanyes, algunes de més de 4.000 metres, Glacier Bay és una immensa badia d'uns 100 km de llargada i 10 d'amplada en alguns llocs. Es bifurca en dos braços, on un total de 10 geleres arriben directament al mar. Ara mateix sobrevolem la gelera de Johns Hopkins, una de les més conegudes i visitades del parc. Quan el capità James Cook la va descobrir en el seu viatge cap al nord, aquesta badia era una immensa gelera que arribava a la costa. Era l'any 1794 i des d'aleshores el gel s'ha anat retirant fins a formar Glacier Bay. Tornem cap a Skagway abans de que empitjori el temps, contemplant les darreres imatges d'aquesta espectacular zona del litoral d'Alaska. Acabat el meu recorregut per mar a través del passatge interior, ara continuaré per terra en direcció a la part central d'Alaska, fent via a través del Canadà. A l'estació de Skagway es troba preparat un llarg tren amb destinació al White Pass i la frontera amb Canadà. És el primer tren del matí i, a part dels turistes que tornaran aquí amb el mateix tren, hi ha dos vagons especials, un dels quals destinat als viatgers que continuaran en autobús cap a Whitehorse, al Canadà. L'interior d'aquest vagó és tan rústic com l'exterior, respectant el seu aspecte històric. En un dels seients deixo l'equipatge i ràpidament surto a l'exterior per gaudir millor del viatge. El primer tram puja suaument al costat del riu fins que ens aturem en un lloc anomenat Denver, on baixen tots els excursionistes que ocupaven el primer vagó. Tres potents màquines van tirant amunt del tren que puja en poc més de 30 km fins gairebé 900 metres d'altura sense necessitat de cremallera. En alguns trams, el pendent s'apropa al 4%. Aquesta línia va ser construïda l'any 1898 per facilitar el camí cap a les mines del Yukon durant la febre de l'or que va portar cap aquí a milers de persones. Durant la Segona Guerra Mundial, aquesta línia va servir per portar materials per la construcció de la carretera d'Alaska i, un cop acabada la guerra, va seguir funcionant fins l'any 1982. Després d'uns anys tancada, es va reobrir l'any 1988 ja com a línia turística, oferint un recorregut espectacular que s'ha convertit en una de les joies d'Alaska. El traçat per on passa aquest ferrocarril és impressionant, amb nombrosos ponts, viaductes i túnels. Per la seva construcció es van necessitar 35.000 obrers i moltes tones de dinamita. Prop del White Pass, passem per davant d'aquest espantós pont metàl·lic que va estar en ús fins l'any 1969 i que, afortunadament, ha estat substituït per una ruta alternativa menys perillosa. Aquest ferrocarril va ser construït seguint l'antiga ruta del White Pass, que juntament amb el també famós Chilkoot Trail eren els dos camins que tenien els buscadors d'or per anar de Skagway a les mines de Klondike, situades a la regió canadenca del Yukon. Hem arribat al White Pass, punt fronterer amb el Canadà. Encara queden, però, 12 km per arribar a l'estació final de Fraser, recorregut que fem per una zona coneguda com a Meadows. Em sorprèn la gran quantitat de neu que encara hi ha en aquest lloc.
Després de 45 km de pujada des de Skagway, he arribat a l'estació de Fraser, al Canadà, punt final del trajecte del tren, on un autobús m'espera per continuar el viatge per carretera cap a Whitehorse. Mentre els turistes passegen pels voltants de l'estació esperant per retornar a Skagway, jo pujo a l'autobús per fer els 145 km que encara queden per arribar al meu destí. Després de la construcció d'aquest ferrocarril que arribava fins a Whitehorse, la ruta de l'or continuava amb vaixell pel riu Yukon fins a Dawson City i les mines de Klondike. Aquesta carretera per on ara circulem ressegueix en certa manera l'antiga ruta de l'or. Com que el ferrocarril ara ja no arriba a Whitehorse, l'autobús completa el recorregut travessant un paisatge d'alta muntanya que gaudeixo des de la meva posició privilegiada a bord del vehicle. Completat el trajecte entre Fraser i Whitehorse, l'autobús em deixarà al mateix centre de la ciutat. Whitehorse és la capital del territori del Yukon. Això que veieu és el centre, però la ciutat s'extén en petits nuclis situats a pocs quilòmetres d'aquí. És una típica ciutat del nord, amb amplis carrers i edificis de poca alçada. Tot i que avui fa bon temps, l'aire és gelat. I és que aquí fa molt fred, especialment a l'hivern, quan difícilment el termòmetre puja dels 10 graus sota zero. La història de la ciutat es desenvolupa especialment a partir de l'any 1900 gràcies a la connexió per riu amb Dawson City que es feia amb vaixells com aquest, reconvertit ara en museu. El meu camí segueix ara per la carretera d'Alaska fins Tok, recorrent un petit tram dels 2.275 km que té en total des de Dawson Creek a Delta Junction. A les 6 del matí he pujat en un petit bus per recórrer els 1.165 km que separen Whitehorse d'Anchorage, on tinc previst arribar a les 9 del vespre. Més de la meitat d'aquest recorregut el faig per la carretera d'Alaska, també coneguda com Tealkan. Arribar a Alaska per aquesta ruta s'ha convertit en un repte per a molts viatgers pel seu component d'aventura. Qualsevol petit problema pot ser important en una zona on també els ossos abunden, com aquest que passeja tranquil·lament pel costat de la carretera. Però els animals no són el més perillós d'aquesta ruta. La meteorologia, molt variable, i l'estat irregular del paviment poden provocar accidents. Les zones de servei són escasses i poden passar més de 200 km sense trobar res de res. Ara, però, arribem a Haines Junction. En aquest lloc es troba el centre de visitants del Parc Nacional de Kluane, lloc on fem un descans i esmorzem. Aquest és el petit bus que fa aquest recorregut almenys dues vegades a la setmana, també a l'hivern, ja que la carretera roman oberta tot l'any. Malgrat que la neu ja ha desaparegut del terra, encara podem veure ben gelat el gran llac de Kluane. Em sembla increïble, però els boscos del nord del Canadà també pateixen greus incendis. Durant molta estona tenim força a prop les muntanyes de St. Elias, on es troba el Mont Logan, la muntanya més alta del Canadà, amb gairebé 6.000 metres d'altura. Aquesta carretera va ser construïda íntegrament per l'exèrcit dels Estats Units a l'any 1942, durant la Segona Guerra Mundial. Després de l'atac dels japonesos a Hawaii i a les illes Aleutianes, en tan sols 8 mesos van construir 2.700 km de ruta a través dels boscos del Canadà per fer arribar massivament material militar a Alaska. Després de la guerra, va ser cedida al Canadà i finalment oberta al públic a l'any 1948. A Beaver Creek fem una llarga parada abans d'arribar a la frontera amb Alaska. Tres minibusos arriben a Tok, intercanvien els passatgers i tornen al seu origen, talment com ho feien les antigues diligències. En el meu cas, seguiré el viatge cap a Anchorage. Quan vaig estudiar els possibles recorreguts, vaig tenir molt clar que el trajecte entre Skagway i Anchorage l'havia de fer per carretera. Certament el que en avió hagués trigat 2 hores, ara acabaré fent-ho en 2 dies, però penso que l'experiència de viatjar per terra ha estat molt més interessant.
Envoltada per les muntanyes més altes de Nord-Amèrica, Anchorage és la ciutat més gran d'Alaska. Abans de seguir el meu viatge per les muntanyes i geleres del país, faig un tomb pel centre d'aquesta gran ciutat, situada en un entorn natural privilegiat. La tranquil·litat presideix l'ambient dels carrers com la Quarta Avinguda, plena de bars, restaurants i botigues. Des de la seva fundació l'any 1914, la ciutat no ha parat de créixer, especialment després de la descoberta de petroli davant de les costes àrtiques d'Alaska. Ben comunicada per terra i aire, les grans companyies americanes s'han instal·lat aquí i això ha significat més població. Resulta sorprenent comprovar com entre la pròpia ciutat i les rodalies hi viuen 450.000 dels 650.000 habitants que té tot l'estat d'Alaska. Anchorage podria esdevenir en un futur la nova capital de l'estat en detriment de Juneau, l'actual capital. Conduint un vehicle de lloguer, surto pel sud d'Anchorage en direcció a Seward, a la península de Kinney. Al sortir d'Anchorage em trobo amb aquest enorme braç de mar, és el Turnagain Arm, un lloc molt ventós i on els canvis de nivell del mar que provoquen les marees són espectaculars, en alguns punts de gairebé 10 metres. La carretera de Seward té uns 150 quilòmetres i travessa tot un magnífic paisatge alpí amb llacs, geleres i muntanyes. Està ben conservada i amb molts trams en tres carrils. Per tot plegat, gaudeixo d'una conducció privilegiada. Des de Seward sortiré a explorar amb vaixell el Parc Nacional de Kenai Fjords i la seva vida animal. Seward és un poble que viu de la pesca, però sobretot del turisme. Ben situat en un magnífic entorn natural, voltat de muntanyes i al costat del mar, és el lloc de partida de nombroses excursions a peu i en vaixell. Entre moltes opcions, he triat de navegar en direcció al mateix cor del Parc Nacional de Kenai Fjords en una completa expedició on, a més d'explorar des del mar les seves muntanyes i geleres, observarem part de la vida salvatge que l'habita. El vaixell navega per Resurrection Bay en direcció a les aigües obertes del golf d'Alaska. El dia és magnífic i l'entorn fascinant. Darrere de les muntanyes costaneres de Kinney hi ha una gran massa de gel d'on surten nombroses geleres en direcció al mar. La primera que veiem es troba just abans de sortir de Resurrection Bay. Com he dit abans, un dels objectius d'aquesta expedició és l'observació de la vida animal i el seu entorn. El vaixell s'ha acostat a una cala on una família d'orques gaudeix d'una relaxada navegació. En alguns moments ens aturem per una millor observació d'aquests mamífers que de tant en tant surten a respirar. A través de la megafonia del vaixell rebem explicacions sobre la vida d'aquests animals que poden arribar a mesurar gairebé 10 metres i a pesar 6.000 quilos. Com els taurons i els dofins, tenen una aleta dorsal que els identifica al navegar. Abandonem la cala per seguir navegant prop de la costa, a la recerca de més animals. El dia és excel·lent per l'observació. Tenim un bon sol i el mar en calma. Ens acostem a una roca sobre les quals es troba una colònia de lleons marins, un mamífer que en els darrers 40 anys ha experimentat una important disminució a les costes d'Alaska. Una sèrie de factors com la sobrepesca, la contaminació i el canvi climàtic han reduït entre un 70 i un 80% la població d'aquests animals. Les aigües del Parc Nacional de Kenai Fjords, però, són un refugi protegit per tots els animals que l'habiten. Després de l'observació d'animals, entrem en aquesta gran badia voltada de muntanyes i geleres. Des del vaixell, el panorama que observem m'impressiona. Des del camp de gel que cobreix bona part del Parc Nacional de Kenai Fjords, les geleres fan via cap al mar de forma molt activa, amb constants cruiximents i despreniments. Per contra, les avui molt tranquil·les aigües d'aquesta badia em permeten gaudir d'una magnífica fusió entre paisatge marítim i paisatge d'alta muntanya. Mentre naveguem enmig d'aquest entorn tan espectacular, sento com l'aire gèlid del sud d'Alaska m'impacta.
i és que davant meu ja tinc la gran gelera d'Ayalik. El dia és esplèndid i el sol escalfa, però quan ens acostem a una gran gelera, l'ambient es transforma i la sensació de fred intens es multiplica. L'aigua també es transforma i s'omple de blocs de gel que ajuden a configurar, sota el meu punt de vista, un dels més grans espectacles que la natura ens pot oferir, l'arribada d'una gran gelera al mar. Certament aquest és un espectacle que em fascina i que contemplo amb la màxima atenció, especialment ara que el vaixell es situa davant de la impressionant gelera d'Ayalik, la més elegant del Parc Nacional de Kenai Fjords. Situats davant d'aquest impressionant mur de gel, observem atentament aquesta cascada de cèrecs. L'enorme pressió que fa la gelera sobre la seva paret frontal provoca constants despreniments que genera admiració entre tots els que, des del vaixell, observem l'espectacle. S'acaba aquest instant privilegiat, però no l'expedició d'avui. El nostre vaixell posa rumb a mar obert per seguir observant la vida animal del parc. Com ja sabeu, tot l'entorn marítim del Parc Nacional de Kenai Fjords és un refugi protegit de vida salvatge. Ens trobem ara a prop dels penya-segats costaners per observar els ocells que l'habiten. Però abans, un parell de balenes ens venen a saludar, navegant relaxadament i amb elegància. Molts són els tipus d'ocells que poblen i nien en els espadats de Kenai Fjords. Una de les postals sorprenents que m'enduc d'aquest viatge és veure com milers d'ells reposen sobre les aigües costaneres del Golf d'Alaska. Amb aquest impressionant espectacle d'ocells marítims acaba l'expedició a través del Parc Nacional de Kenai Fjords. Després de 9 hores de navegació, tornem al port de Suar. Des de Suar faré per carretera el recorregut fins al port de Whittier, on embarcaré el cotxe en el ferri que m'ha de portar fins Valdés, travessant completament la badia de Prince William. A pocs quilòmetres de la carretera de Suar es troba aquest insòlit túnel, única via terrestre per accedir a Whittier. Construït durant la Segona Guerra Mundial amb finalitats militars, va ser adaptat a l'any 2000 per la circulació de vehicles, aprofitant el lloc per on ja passava el tren. Ara, doncs, cada mitja hora es canvia el sentit de la marxa i es tanca els vehicles quan ha de circular un tren. Whittier va néixer durant la Segona Guerra Mundial com a base militar secreta. Quan a l'any 1968 els militars la van deixar, aquest edifici, on ara hi viu el 80% de la població, va substituir a l'antic búnquer, ara abandonat. Deixem Whittier i entrem de ple en aquesta immensa badia anomenada Prince William Sound, curiosament lloc on s'han produït els dos pitjors desastres coneguts de la història d'Alaska. Primer va ser un terratrèmol de 9,2 graus de l'escala de Richter, que es va produir el dia de Divendres Sant de 1964, seguit per un devastador tsunami que va destruir les poblacions costaneres del Golf d'Alaska. L'altre desastre va ser l'accident del petroler Exxon Valdez, a l'any 1989. Valdez és el punt final de l'oleoducte que travessa tot Alaska per transportar el petroli des de l'oceà Àrtic, on es troben els pous.
Malgrat això, és un lloc tranquil envoltat d'impressionants muntanyes. Des del port de Valdés sortiré en vaixell per explorar la Gran Gelera de Colúmbia. Sortint del port i a l'altre cantó de la badia es troben els dipòsits de la terminal de l'oleoducte. Els vaixells petrolers carreguen el combustible, aprofitant que aquí, al contrari que a l'Àrtic, les aigües no es gelen mai. Mentre naveguem, el capità ens recorda el gran desastre ecològic que va suposar l'accident del petroler Exxon Valdés a l'any 1989, que va contaminar greument aquest entorn de gran riquesa natural. Explica que els efectes d'aquell gran vessament de petroli encara perduren. Malgrat tot, en cap moment tinc la sensació de ser en un lloc contaminat, especialment veient aquests lleons marins que poblen les roques costaneres del Prince William Sound. El capità acosta els animals tant com pot i certament gaudim d'una interessant observació. Durant el desastre de l'Exxon Valdés, milers d'animals van quedar atrapats pel petroli que es va expandir per tota la costa de la badia. Passats els anys, però, aquelles espantoses imatges formen part del record i ara veiem com la vida segueix aquí en una més que aparent normalitat. Finalment, el capità dona per finalitzada l'observació d'aquesta gran colònia de lleons marins, una mostra de la rica fauna marina que té aquest indret. Seguim vorejant la costa en direcció a la badia de Colúmbia, un dels nombrosos braços de mar del Prince William Sound. Sobre un iceberg veiem unes nútries de mar, un altre dels habitants d'aquest entorn natural. Per una millor observació, ens hem aturat just a l'entrada de la badia. Però de seguida el vaixell es torna a posar en marxa per navegar en direcció a una de les masses de gel més grans de Nord-Amèrica, però malauradament també una de les que més ràpidament segueix un procés de regressió. Es calcula que la gelera de Colúmbia llança al mar uns 3 km cúbics de gel cada any, i això la converteix en una de les més ràpides del món en desfer-se. De fet, es desprèn tant de gel que la badia queda bloquejada, impedint-nos arribar fins al seu front. Uns espectaculars blocs ens barren el pas a uns 10 km de la gelera. Aquest procés de regressió va començar a principis dels anys 80 seguint el seu cicle natural evolutiu, al qual s'hi ha afegit el canvi climàtic que ara afecta a tot el planeta. Si observem unes imatges dels anys 80 i les comparem amb unes de més recents, veurem clarament com la gelera ha perdut més de 10 km. Segons els experts, aquest ràpid procés de desglaç s'aturarà l'any 2020, quan progressivament s'anirà estabilitzant. De moment, però, amb 50 km de llargada, la gelera de Colúmbia continua sent una de les més grans de Nord-Amèrica. Després d'explorar el Prince William Sound, el meu viatge continua per carretera en direcció a la serralada d'Alaska. Els primers 50 km de la carretera que surt de Valdés cap a l'interior són força espectaculars. Primer de tot, travesso un estret canó amb nombrosos salts d'aigua que cauen amb força al costat de la carretera. Ara és temps de desglaç i la vida torna a Alaska després d'un llarg i dur hivern. La carretera de Richardson uneix el port de Valdés amb la carretera d'Alaska, amb un recorregut total de 425 km. Va ser la primera en construir-se i ara és una via moderna, ràpida i ben conservada. Malgrat tot, hi passa poc trànsit, donada l'escassa població que es troba en el seu recorregut. A uns 30 km de Valdés, la carretera comença a pujar les rampes del Thompson Pass, que travessa les muntanyes en direcció a l'interior. Amb aquesta calçada tan ampla, pujo a una bona velocitat i en pocs minuts arribo al punt més alt.
El Thompson Pass és un altiplà voltat de muntanyes i geleres a través del qual la carretera planeja abans d'iniciar el seu descens cap a l'interior d'Alaska. Més endavant, al paisatge a sobre, hi apareixen les muntanyes que formen el Parc Nacional de Wrangell St. Elias, que juntament amb el veí Parc Nacional de Kluane, al Canadà, configuren una magnífica zona alpina amb grans geleres i alguns cims de més de 5.000 metres d'altura. He canviat de carretera i de vall i em trobo ara amb la gelera de Matanuska, un autèntic riu de gel que sorprenentment avança per la vall. I finalment, prop de Talkeetna, apareix la muntanya més alta de Nord-Amèrica, el Denali, més coneguda com a Mount McKinley, que sobresurt majestuosa per sobre de la serralada d'Alaska. Quan jo imaginava un poble d'Alaska, just pensava en un poble com Talkeetna, amb carrers amples i cases de fusta en un cert desordre, és a dir, com un poble del Far West. I Talkeetna és realment així. Fundat a començaments del segle XX com a poble miner, avui encara conserva una bona part del sabor de l'antiga Alaska. Ara el poble, però, viu de la seva proximitat al Mount McKinley i això atrau a milers d'alpinistes de tot el món. Salvant les diferències, és com estar a Chamonix en els Alps, al costat del Mont Blanc. L'ambient del poble s'aplega al voltant del carrer principal, el Main Street, on es troben els pocs bars, restaurants i botigues que hi han, tot 100% country. També aquí es troben les diverses companyies que ofereixen vols en avioneta, tant per explorar les muntanyes i geleres de la serralada d'Alaska com per acostar els alpinistes als seus respectius camps base situats a sobre de les geleres. El soroll de les avionetes és constant a Talkeetna. Camino ara a peu de pista per tal d'embarcar en aquesta petita avioneta. Des de Talkeetna volaré cap a la serralada d'Alaska amb la intenció de descobrir l'entorn glacial del Denali. Ràpidament el pilot posa en marxa l'aparell i en pocs instants comencem a volar per sobre del petit aeroport de Talkeetna. El primer que puc observar és que el poble es troba situat enmig de boscos i, sobretot, voltat d'una gran extensió d'aiguamolls formats per la retirada del gel que un dia va cobrir aquesta zona. Degut a això, Talkeetna, com gran part del territori d'Alaska, pateix cada estiu veritables plagues de mosquits. Gaudeixo tant del vol que, sense adonar-me'n, ja hem recorregut els 50 quilòmetres que ens separaven de la serralada d'Alaska. Ara i aquí, a 63 graus de latitud nord i sobre aquestes muntanyes de Nord-Amèrica, em preparo per viure un moment molt especial. Em trobo petit davant la grandiositat del que m'envolta. Travesso colls enmig de muntanyes de parets verticals que cauen sobre les geleres i llisco per l'aire en un vol fascinant. Enmig dels núvols apareix el cim del Mont Foraker, la segona muntanya més alta de la serralada i, naturalment, un cim molt visitat pels alpinistes. De fet, la millor època per fer alpinisme aquí és entre finals de primavera i mitjans d'estiu, quan una gran quantitat d'aventurers arriba al camp base del Denali per, des d'aquí, afrontar els seus respectius reptes. Hem travessat tota la serralada i ara som a la seva vessant nord, des d'on podem veure ja l'impressionant contrafort oest del Denali, nom aborigen que vol dir el més alt i que personalment prefereixo utilitzar en lloc del més conegut de McKinley, posat pels primers conqueridors del cim. En qualsevol cas, una escletxa enmig la boira em permet de veure, primer el cim nord i més enllà, cobert per la boira, el cim sud, el punt més alt. El Denali és la muntanya més alta de Nord-Amèrica. Va ser escalada per primera vegada l'any 1913 i des d'aleshores centenars d'alpinistes de tot el món trepitgen cada any el seu cim.
Mentre sobrevolem crestes, cims i geleres, reflexiono sobre la meva vida com a alpinista. Penso que després de pujar al Mont Blanc, podria haver intentat algun altre important cim del món, com ara el Denali, però al final, les prioritats que un estableix a la seva vida són les que acaben manant. Però l'aventura sempre m'ha interessat, i és per això que ara sóc aquí sobrevolant la serralada d'Alaska en aquest petit aparell. Certament, l'emoció de veure aquest panorama tan grandiós des de l'aire compensa àmpliament el respecte per l'aparent fragilitat de l'avioneta. Però sé que sóc en bones mans. Els millors pilots i els més ben pagats del món són Alaska, i pel que he sentit, la crem de la crem piloten les avionetes de les companyies de Tal Kinna. El Parc Nacional del Denali inclou la zona central de la serralada d'Alaska, on es troben els cims més alts i totes les grans geleres. Enmig d'aquest entorn natural, l'avioneta part alçada i es va situant per sobre d'una gelera. Amics, s'acosta un moment important que em fa pujar l'adrenalina. El pilot fa les maniobres per aterrar sobre el parc en un amfiteatre gelat situat al sud-est del Denali i a una altura similar al camp base de la muntanya. De fet, quan no és temporada d'alpinisme, els aterratges es fan a la zona del camp base, però realment aquest extens amfiteatre on hem aterrat avui m'impressiona. Situats aquí, el pilot ens dona uns minuts per caminar sobre la gelera i poder contemplar amb calma tot el que ens envolta. Sens dubte, aquest petit passeig sobre el gel és un magnífic complement del vol que ens permet veure les muntanyes del Denali des d'una altra dimensió. Volar és com un somni i, en canvi, a peu de gelera, veig les muntanyes com sempre les he vist. Abans de pujar a l'avioneta, observo el sistema mecànic que permet substituir les rodes per uns patins que habiliten l'aterratge sobre la neu. Així és com avui he posat els peus sobre el Parc Nacional del Denali. L'experiència d'aquest sorprenent aterratge s'acaba i, lliscant per la gelera, ens alegrem per tornar a Tal Kinna. Mentre volo de tornada, penso que ha estat un encert deixar el Denali com la darrera descoberta del meu viatge per Alaska. Un autèntic plat fort que posa punt i final a aquests dies d'aventura per un dels llocs, per si algú en tenia dubtes, més espectaculars alhora que més desconeguts del nostre planeta. El somni ha estat complert i el repte assolit. Ara toca tornar a casa i tornar a la normalitat quotidiana. Sempre havia sentit a dir, però, que qui anava a Alaska, algun dia o altre hi tornava. Ràpidament me n'adono que, si bé físicament marxo, una part important de mi no retorna i es queda allà. Certament, Alaska és un punt de no retorn, i ara sento la necessitat de viatjar-hi novament per retrobar-me amb aquella part important de mi que, sens dubte, allà va quedar.